La Creu Roja de Ripoll fa una crida a la participació ciutadana de cara al gran recapte d'aliments. La iniciativa s'aplaça un cap de setmana i enguany se celebrarà els dies 1 i 2 de desembre. L'organització reclama l'ajuda dels ripollesos per poder cobrir els nous supermercats de la vila que hi participen. L'any passat es van recollir 9 tones i mitja d'aliments, gràcies a la implicació de la ciutadania i dels voluntaris, els quals són essencials perquè es pugui desenvolupar el recapte. Ja comptem amb persones que l'any passat ja col·laboraven, com els mateixos alumnes de la Badruna, alumnes de l'IES, Protecció Civil i d'altres entitats que també s'hi aboquen cada any, no? Però sí que certament són nous supermercats i fa falta molta gent perquè si no els torns són llargs. Les persones que estiguin interessades en apuntar-se com a voluntàries es poden adreçar a la Creu Roja de Ripoll, des d'on se'ls apuntarà i se'ls assignarà un supermercat on poder col·laborar. D'aquesta manera, amb més col·laboradors, els torns dels voluntaris podran escurçar-se. El gran recapte de l'any passat va aconseguir recollir 4.000 tones de menjar a tot Catalunya, comptant amb la implicació de més de 26.000 voluntaris.